I ara li donem la paraula a Gerard Martí Estrada, llicenciat en Geografia i Història, especialitat de Prehistòria, Història Antiga i Arqueologia. És director gerent del Museu d'Història de Cambrils i arqueòleg responsable del patrimoni històric d'aquesta localitat. A més de coordinador de la seu del campus Estens de la Universitat Rovira i Virgili a Cambrils. Així que res més, li dono la paraula a Gerard. Gràcies. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Primer a l'organització del CEMUSI per haver acceptat la nostra proposta. Som un museu local. És una proposta... No sé si som un cas d'èxit, segurament som un cas. Amb 30 anys de gestió del patrimoni, doncs crec que tenim alguna cosa per explicar. Esperem que sigui del vostre... 30 anys de valorització del Molí de les Tres Eres com a seu del Museu d'Història de Cambrils és el títol que he escollit per presentar la comunicació. Vinc d'un municipi litoral situat al Camp de Tarragona, al sud de Catalunya. Aquest any passat, 2025, hem complert 30 anys de naixement del projecte cultural i és fruit de l'impuls inicial de l'Ajuntament de Cambrils i del Centre d'Estudis Cambrilencs, entitat que havia començat la restauració d'un edifici abandonat pel seu propietari i a qui havia llogat l'edifici per una pesseta. I així és com se va aconseguir salvar l'edifici. Acabaria després en mans del municipi convertit en museu els darrers anys del segle XX. Es tractava del Molí de les Tres Eres de Cambrils, un de la mitja dotzena de molins fariners medievals documentats des de la fundació de Cambrils el 1152 per Ramon Berenguer IV, amb exemples espectaculars com aquest altre molí de la Torre, que malauradament, com la resta altra de molins, han estat destruïts. Menys el Molí de les Tres Eres. Bàsicament, també comptar que si no ha estat destruït és perquè en el moment del turisme es va convertir en una sala de festes que es deia El Molino, amb un quadre flamenc i tot, als anys 60. Això va salvar l'edifici. El que dèiem abans de l'ús. Un del més senzill, però igual d'interessant, és aquest Molí de les Tres Eres, que es localitza en aquesta ubicació exacta cambrilenca de confluència de dues jurisdiccions aleshores en conflicte al Camp de Tarragona, en època medieval, com eren la reial i l'eclesiàstica, representades per les senyories de Cambrils i dels Arcs, respectivament. Són dos municipis. Apareix documentat des del 1347 a l'Arxiu de la Corona d'Aragó amb el nom del Molí del Roger, un molí fariner hidràulic construït fora muralles, segur amb anterioritat. Es tracta d'un indret estratègic, exactament on es troben els dos termes i on es creuen amb la riera del Forja, que aquí veieu que baixa un barranc que baixa des del nucli murallat de Cambrils, amb aquest gravat del segle XVII, el camí de mar i el camí reial, anomenat dels corregidors, identificat com el pas de l'antiga Via Augusta en aquest tram. Aquí veieu el Molí de les Tres Eres assenyalat i la Via Augusta just per sota, a l'altra banda de la riera, que la veieu aquí sense canalitzar, amb aquesta fotografia típica del vol dels americans, l'any 57, veieu que hi ha una torre. Eren per evitar l'entrada dels turcs, dels corsaris, i avisar el barri antic de Cambrils que estava emmurallat. Recentment, la construcció d'una superfície comercial va motivar una intervenció arqueològica autoritzada per la Generalitat de Catalunya l'any 22, en una finca adjacent al Molí de les Tres Eres. L'edifici avui és catalogat bé cultural d'interès local i això va motivar que al costat es fes una intervenció quan anaven a fer un Mercadona. Es va evidenciar la presència de canals d'aigua excavats al sòl natural que es dirigeixen, seguint la fletxa vermella que veieu, a l'actual molí. Segons la cultura material localitzada a l'interior d'aquests retalls que s'han localitzat, aquests es daten des del segle XIII. L'abastiment d'aigua que circulava per aquests canals provenia d'una captació en un punt desconegut aigües amunt de la riba esquerra de la riera del Forja, omplien un vessot de terra que fou amortitzat per al conreu al segle XV. Segons la documentació conservada, que evidencien un primer abandonament del molí, segurament per la manca d'aigües superficials per una sequera. Desconeixem, doncs, per ara com seria en aquesta primera fase l'edifici degut a la manca d'estudis arqueològics en profunditat.
L'Ajuntament de Cambrils, en una sessió plenària, el primer Ajuntament democràtic, l'any 1981, ja acordà l'habilitació del Molí de les Trageres, que llavors estava així, seu del Centre d'Estudis Cambrilencs, com a museu municipal, que en principi estaria destinat als oficis de les activitats agrícoles i industrials, curiós, activitats industrials a Cambrils, comptadíssimes, sense perjudici que el museu adquireixi un caràcter més general. De manera esporàdica, el Molí de les Trageres es va poder obrir a partir del 1991 per exposicions temporals del Centre d'Estudis, gràcies a l'avenç de les primeres rehabilitacions parcials portades a terme amb recursos d'entitats supramunicipals. Aquí una de les exposicions que van fer sobre els vestits antics. La voluntat d'aquell primer Ajuntament democràtic de crear-hi un museu municipal no es veurà reflectida, però, fins a l'any 1995, que això, perdoneu, l'altre dia els de Mallorca em van fer pensar que la rierada del 1994, a l'octubre, podria haver estat un dels motius que va motivar la creació del museu, però això fins que no ho vau explicar no hi vaig caure i ho preguntaré quan arribi a casa, perquè és que podria ser que fos un dels motius que va implicar l'Ajuntament que rep l'edifici fruit de l'urbanització del sector per crear un museu i no fer, doncs, jo què sé, una biblioteca o vés a saber què volíem fer, si hi havia alguna idea. Com que hi havia el centre d'estudis que tenia això, aquesta ceba posada al cap, doncs es va crear de manera gairebé obligada a agafar el relleu a l'Ajuntament en la posada en valor d'un edifici fins aleshores responsabilitat del centre d'estudis, ja que el Molí aleshores esdevé la seu institucional principal de l'organisme autònom Museu d'Història de Cambrils. Es professionalitza, doncs, la gestió pública del patrimoni del municipi gràcies a l'objectiu principal d'impulsar la restauració del molí. Si no hi hagués hagut el molí, no hi ha Museu d'Història de Cambrils, que es porta a terme la restauració en diferents fases entre 1997 i 2001. Aquesta voluntat que dèiem el company abans, d'aquí a primera fila. Primer la planta baixa i el primer pis i posteriorment la sala de moles i el carcabà. Fou, doncs, a partir del pacte i del consens polític i social el moment ideal per a la creació d'un museu de societat a Cambrils, però sempre amb la bandera de potenciar també el turisme cultural i la desestacionalització d'un sector vital per a l'economia del municipi com és el turisme, avui, que és un monocultiu. Hi participen com a representants en els òrgans de govern la Cooperativa Agrícola de Cambrils, el Centre d'Estudis Cambrilencs i el mateix Ajuntament, el titular del nou ens públic que tenia el despatx de direcció i administració al primer pis del Molí de les Trageres. En l'edicte d'aprovació dels estatuts de l'Organisme Autònom del Museu d'Història de Cambrils també es recull que el projecte s'estructura en una xarxa d'espais, amb la intenció de crear una sèrie d'itineraris museístics que potencien la integració del museu i els seus visitants amb la realitat social i cultural del municipi. Es configura, doncs, un museu amb vocació de xarxa i propera a la idea d'ecomuseu. A més del Molí de les Trageres, gestiona inicialment dos altres monuments històrics. La Torre de l'Ermita, que aquí la veieu al costat del santuari patrona dels cambrilencs, que és la Mare de Déu del Camí, a Cambrils les noies es diuen Camí, aquest camí és el Camí Reial a Via Augusta, i el celler de Cambrils. Els dos edificis avui no eren propietat municipal i avui hem aconseguit que siguin propietat municipal, fruit de les passes que anem fent, que procurem que siguin fermes i que no es puguin tirar enrere. 5 minuts, fantàstic, doncs anem malament, ja m'ho pensava. L'èxit d'aquella proposta prèvia a la crisi del 2011 va fer créixer les competències i atribucions fins a arribar a l'actualitat, que gestionem 15 monuments de Cambrils amb una varietat de cronologies i d'espais que van d'un jaciment neolític a un refugi de la Guerra Civil o una torre de telegrafia òptica. Avui aquella tendència veiem que va ser clarament contraproduent sense haver consolidat abans la plantilla, fixat una dotació econòmica que ja s'ha vist ajustada en moments de dificultats i que ens ha obligat a externalitzar el servei d'atenció al públic. Però l'impuls fundacional del Museu d'Història de Cambrils permet obrir de manera permanent l'edifici per a la visita l'any 99, dotant-se de personal mínim per mantenir el servei. Primer, però, amb una exposició arqueològica permanent anomenada el poblament antic a Cambrils, la troballa excepcional d'un conjunt de bronzes romans al jaciment de la Llosa va permetre l'ingrés del Museu d'Història de Cambrils al Registre de Museus de Catalunya, amb un consens unànime. Era l'única via per aconseguir un dipòsit permanent dels esmentats béns
per part de la Generalitat. Calia, doncs, amb l'excusa del registre del museu, actuar sobre el bé immoble que era seu principal del museu. Veieu aquí les dues plantes superiors, que és aquesta on hi ha l'exposició permanent d'arqueologia, i les plantes baixes del Molí de les Traseres. Era, doncs, el vent de cua que necessitàvem per permetre excepcionalment mobilitzar recursos de totes les administracions públiques supramunicipals, fins i tot de la Unió Europea, amb un projecte internacional anomenat Hidràulic, on hi van participar 3 molins de 3 estats europeus, amb la Diputació de Tarragona actuant de líder i la participació de l'URB. En paral·lel, són anys de mobilització ciutadana, amb fins i tot recollida de firmes per defensa del patrimoni que van permetre un acord unànime del consistori en defensa del mateix, però només de paraula. Les obres ens van permetre donar-nos de l'excepcional estat de conservació del monument i del creixement orgànic que havia patit el Molí de les Traseres, originàriament més petit que en l'actualitat. Després del primer abandonament, ja esmentat, a partir del segle XVI s'amplia per esdevenir un molí fariner hidràulic amb habitatge superior i sala de mola semisoterrada, amb 2 molins, amb un enginy d'Estrogira i l'altre l'Evogira. S'accionaven per la connexió de la gran bassa obrada a través d'un magnífic cacau de secció troncocònica construït amb carreus, que a Cambrils no hi ha pedra, a diferència d'aquí, i revestiments hidràulics fet amb una tècnica similar a l'Opus Signinum. La presència d'un grafit al seu interior ens parlaria del moment del segle XVIII on es refà instal·lant un rodet horitzontal que no acciona cap molí sinó un eix vertical, que seria, això ja és a l'actualitat, però així veieu el rodet vertical, el rodet horitzontal que acciona aquest sedàs que puja fins a dalt, al pis de dalt, on hi hauria aquesta màquina, que aquesta és d'Ares del Maestrat, però l'he posat perquè és la idea que portem. Bé, ara aquí hi ha el 7 i aquí hi ha el 5. Molt bé. Avançarem perquè no acabarem. Es van aparèixer dintre la restauració, ho deixo anar perquè no acabarem, van aparèixer unes moles de la Ferté, sabeu que són franceses. Al segle XIX a finals s'abandona el molí, l'aigua amb aquesta caseta es condueix per un bombeig a l'estació de ferrocarril que Caminos de Hierro del Norte d'Espanya ho aprofita pels motors de vapor de les màquines que paraven a Cambrils, i aquí la clau que tenim nosaltres de volta és quan anem a unes jornades al Menactec a finals del segle XX, el 1998 o així, i descobrim aquest senyor que veieu aquí dalt amb l'agulla del molí, que és de Ciudad Real, i ell és el que ens ajuda a reconstruir tota la maquinària del molí. Fem aquests rodets, tots els rodets, totes les màquines les reconstruïm perquè a Cambrils no hi eren, havien estat cremades durant la Guerra Civil perquè l'edifici havia acollit refugiats de guerra, i això ens permet reconstruir el molí tal com el veieu aquí. Tenim una gran quantitat d'aigua que l'aconseguim mantenir amb aquesta bassa, que també l'aconseguim reconstruir, i en l'actualitat tenim tanta aigua que l'empresa de Cambrils municipal que gestiona l'aigua ha activat un projecte perquè aquesta aigua serveixi per regar els carrers del municipi. I ho fem amb una economia circular, hem instal·lat aquestes plaques solars que porten electricitat a tot aquest sistema i l'aigua, una vegada ha estat utilitzada, torna a pujar a dalt i és un circuit tancat d'aigües. Consolidem a partir de visites guiades amb personal propi, muntem un projecte educatiu que és l'Escola Adopta un Monument, que Cambrils és pioner de tota la zona, i se'n donen compte que hi ha un recurs pels escolars del municipi. Penseu que nosaltres avui som 40.000 habitants i en aquells anys, quan el molí s'inaugura el 2001, estem augmentant una mitjana de 1.000 habitants a l'any del cens. Això fa que s'activi una activitat educativa, que s'implica el Patronat de Turisme de Cambrils amb el trenet en temporada baixa, mobilitzant la gent per tot el municipi, a tots els espais. Aquí veieu el molí en marxa amb els escolars que ho estan visitant. Aconseguim que es reurbanitzi tot l'entorn, perquè al costat hi havia la Nacional 340, com veieu aquí, que feia de tap de l'edifici, i al reurbanitzar tot el voltant creem un espai que és més amable per poder accedir i ens permet fer activitats d'inclusió amb un projecte que en diu
cultura, benestar i salut, que és amb el que estem treballant ara, des del 2022, que fruit de la pandèmia ens vam acostar a les residències i ara també és un retorn. Anem i venim i són activitats que fem conjuntament, a part de totes les activitats que fem de dinamització dintre del Molí de les Trageres, tallers, conferències, concerts, exposicions temporals, en aquest cas discurs de la permanent amb art contemporani. Hem arribat però a un punt de saturació, ja no podem fer moltes coses a dintre, les hem de fer fora i amb un pla estratègic que hem muntat nou. A més, també tenim activitats de memòria històrica. Aquest espai és el Molí de les Trageres, és el punt de sortida de les rutes dels espais de la Guerra Civil, que hem creat també unes monografies amb segons quins temes que estan aquí, que el primer va ser sobre l'Hospital de Sang de Cambrils. La recerca ha de ser aplicada i al final publicada. Aquestes activitats, però, totes van lligades en què la persona està al centre. Aquest pla estratègic que us he dit, que hem fet gràcies a la Generalitat de Catalunya i està dintre de la xarxa de museus, estem registrats i fa que estiguem al mig de tot aquest procés. Això també fa que ens haguem de replantejar l'exposició permanent. Té masses anys, només és en català i la manera que tenim ara per poder explicar tot això que el molí desprèn, ens ha d'ajudar també la tecnologia. En aquest cas hem creat una ruta interna dintre del molí a través de la Diputació de Tarragona, de Patronat de Turisme, dintre de la xarxa de museus de Tarragona i les Terres de l'Ebre, que tenen tots els museus aquest projecte. En aquest cas el nostre es diu El secret del molí. I hem fet també un aixecament virtual que ens permetrà en un futur. Això també és primícia, això no ho ha vist ningú. Aquí estem treballant sobre aquests models que estem fent, encara estem polint tot això i a la llarga això es podrà veure dintre de l'exposició permanent, que és la visió del molí, i el que diu el pla estratègic és que allí darrere on hi ha olivers, allà darrere, hi hauria d'anar. Avui hi ha un pàrquing de cotxes públic. Per sort, és una finca de 3.000 metres quadrats pública que s'hi pot fer planta baixa més 4. La idea és que puguem fer un museu amb cara i ulls d'una ciutat com la que tenim avui, que ja és de 40.000 habitants i aquí la gent se li deu el dret de poder gaudir del seu patrimoni col·lectiu. Moltes gràcies.